per part de Sergi, de Ricard Muñoz, perdó, en aquest cas, de l'entrenador blaugrana, també a l'assistència de públic al Palau. Quan comença el partit, al davant, dos pals a Xavi Malián i veurem Marc Gual si és capaç de transformar. I aconsegueix el primer gol. S'atansa el Futbol Club Barcelona. Aixeca els braços Marc Gual. Anima el Palau i el Barça, que domina per 1-0. Queden 12 minuts i mig de la primera meitat i el Barça comença a encarrilar aquesta victòria al Palau Blaugrana. Barça 1, Liceu 0. Gol de Marc Gual de penal. Privilegi d'una falta directa, que és pràcticament una ocasió manifesta del gol, i el conjunt del Futbol Club Barcelona, que ara mateix està amb 4 faltes, quan hi ha el gol del Liceu, un gol que fa Josep Lames, regirant-se i superant a Sergi Fernández. Dèiem que el Liceu s'anava precipitant i en aquesta ocasió ha tingut sort, li han anat bé les coses. Sí, i ha estat, curiosament, de les primeres jugades que l'han tingut una mica més i que han passat pel darrere de la porteria, com demanava en Venta, el Marc. Som-hi, Marc Torra, 1-1 al marcador. I va el jugador tordarenc buscant la jugada, excel·lent! Quina filigrana! Quina filigrana, amb suspens, amb emoció! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. M'agrada dir-ho, però com ens agrada l'hoquei quan veiem coses com aquesta. L'aixecada just per fer patir tothom i per superar tranquil·lament. Aquí la veiem. I en aquesta categoria, Xavi Malián. No es perdin aquest toc suau perquè Malián no pogués respondre. Vegin aquí la jugada perfecta per sobre una vaselina impecable, Joan. Lluitar contra el conjunt del Liceu. I que el Futbol Club Barcelona tenia moltes opcions de fer-ho, i ara Mia Ordeig ha aconseguit el gol, impressionant aquest contraatac. Un contraatac excel·lent. Un golàs, eh? Del conjunt blaugrana, sí, sí, sí. Un golàs, Rafel, amb una mà. Amb la mà esquerra semblava que anava a fer aquest ganxo llarg, no?, per driblar el porter, i li ha deixat el primer pal. Molt maco, molt maco. Mia Ordeig s'ho mereix. A veure si veiem la repetició en aquesta jugada de contraatac, quan encara hi havia un jugador del Liceu que demanava la falta. Sembla que l'estaven agafant per la banda dreta a Mia Ordeig. Sembla que s'han enganxat amb les mans, però amb l'esquerra, absoluta. A la Lliga sí que és cert que el Liceu té 6 punts d'avantatge, però diu que... I aquest excel·lent llançament del conjunt del Liceu, i que aconsegueix el gol. Lucas Ordóñez. Sí, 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 Lucas Ordóñez, déu-n'hi-do, ha fet un gol que torna a posar en el partit del conjunt del Liceu, si és que mai ha estat fora. I que el Barça està a 9 faltes, vol dir que d'aquí pocs minuts el Liceu tindrà... Podria empatar el partit, 3-2 pel Barça, 19-12-55 pel final. I Balanes, pilota al travesser, pilota al travesser, pilota al travesser. Sergi Fernández la veia, que ja entrava, ja es colava, però la pilota ha anat al travesser. Ha anat per terra. Molt, molt complicat. A punt Marc Gual. La segona. Malián, que ja ha tornat a picar i s'enfada. S'enfada moltíssim. Però què no fa? Ni aixecant l'estic. No, no, no s'ha ni bellugat. Potser bellugat les celles. Però Marc Gual no crec que... A punt per xutar Marc Gual, buscant el quart al Futbol Club Barcelona. I el fa Marc Gual, i el fa Marc Gual, i el fa Marc Gual. Marc Gual aconsegueix el quart. 4-2 pel Futbol Club Barcelona. Importantíssim aquest gol. Un gol d'autèntic especialista. N'havia marcat un ja la primera meitat, al minut 12. I Marc Gual, que hi torna. Quina precisió, eh? La primera part, a l'angle, aquesta precisió. Marc Gual, un d'aquells jugadors que dona la sensació de tenir uns nervis de ser, absolutament. I Marc Torra, de la porteria Xavi Malián. Marc Torra, que ho intenta, i va Marc Torra, i aconsegueix el gol! Gol, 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 gol! Gol del Barça! El Barça, que aconsegueix el cinquè, 5-2, amb un gol de Marc Torra en la falta directa.
Gol del Futbol Club Barcelona, que posa les coses, Joan, molt més clares. Aquesta repetició en domini de l'estic una vegada més del Tortareny. Sí. Esperem a veure, aviam, quina genialitat es pot fer Pablito Álvarez. Va cap a la pilota, inicia la jugada Pablito Álvarez i li refusa, li pot robar amb l'estic. Xavi Malián. Sí, s'ha tirat massa endavant. Joan de Matías Pascual, del jugador número 4 del conjunt blaugrana. Acaba el temps, acaba el temps, acaba el temps. El Barça a la Final Four, el Barça a la Final Four, el Barça a la Final Four. El Barça, l'equip que entrena Ricard Muñoz, que ha guanyat per 5-3.